Unes 350 persones s'han inscrit a la tercera edició de la Nit d'Ànimes de Camós que s'haurà pogut veure aquest diumenge i aquest dilluns al nucli de Sant Vicenç. Es tracta d'una proposta impulsada pel grup de joves Tabitum amb la col·laboració del grup de teatre i de l'Ajuntament per celebrar la prèvia de Tots Sants amb una proposta vestida de misteri i que es nodreix de llegendes locals. La iniciativa va néixer el 2019 i ja des de la primera edició la participació va superar les expectatives de l'organització. Tot i que l'any següent es va haver d'aturar per la pandèmia, la Nit d'Ànimes es va recuperar l'any passat i la participació no ha fet més que créixer. El primer any vàrem quedar desbordats, no ho esperàvem. Em sembla que es vàrem acostar a les 280 persones. Ara estem per les 350. Bé, repeteixo, va ser una sorpresa el primer any perquè pensàvem que això no tindria sortida i la gent doncs, ja s'ho va agafar amb ganes de veure què era això. Era una sorpresa, ara ja no és una sorpresa, la gent va parlant i per tant bueno, cada dia més gent s'hi apunta. Precisament per garantir la logística de l'activitat es va instaurar una reserva prèvia que enguany s'ha acostat a les 350 inscripcions en les diferents funcions programades entre diumenge i dilluns. El preu, que és de 5 euros, inclou l'espectacle itinerant i una beguda gratuïta en acabar. La Nit d'Ànimes proposa als visitants un recorregut pels voltants de Camós que s'inicia al pavelló i acaba a l'església de Sant Vicenç amb una durada d'uns 40 minuts. Cada any se centra en una temàtica diferent i aquest 2022 té com a protagonista el diable. El fil argumental gira al voltant de la història de Vicenç Besalú, alcalde de Camós, que l'any 1880 es va veure amenaçat per una força superior a ell. Els rumors que diuen que el diable ronda per la comarca es comencen a estendre i fins i tot arriba un exorcista a esbrinar quin en està passant. Els visitants s'encarregaran de descobrir com acaba la història. Ai, Galderic!